Senyores i senyors, amigues i amics, em plau moltíssim una vegada més a participar en una jornada, en una jornada important dedicada al tema d'art i salut. Ho eh, celebro per múltiples motius. Eh, la càtedra Martí Casals, que ja portem set anys de, de trajectòria eh, amb, vi, est, amb estreta vinculació a l'espai del metge rural d'aquí al Museu de Sant Feliu de Guíxols, doncs despleguem un munt d'activitats, des de cursos d'estiu, cicles de conferència, clubs de lectura en relació a temàtiques de medicina vinculat a les biblioteques de la Vall d'Aro, sortides d'estudi, eh, com la que farem demà a Montserrat. És a dir, després de set anys, ja tenim tot un, un gruix d'activitats, de, de, de col·laboradors que ja estan eh, consolidades. Em plau moltíssim perquè darrerament hem hem fet més, més forts els lligams amb la Facultat de Medicina. Precisament l'altre dia doncs, eh, vàrem tenir la presència d'estudiants i professors de la Facultat de Medicina eh, i per tant estem convençuts que una reflexió en clau eh, històrica, sociològica, antropològica eh, dona una perspectiva ha de donar una perspectiva interessant pels professionals de la sanitat d'avui és a dir, la salut i la societat forma part dels temes centrals de la nostra època, eh, però també del passat. Per tant, tenir aquesta perspectiva històrica ens il·lumina també eh, sobre el present i les problemàtiques, eh, les problemàtiques del present. No? Eh, per tant, vull acabar, però destacant eh, i agraint al professor Francesc Miralpeix l'interès a col·laborar amb, amb, la nostra, amb la nostra càtedra. Hem sumat dues càtedres de la Universitat de Girona. Eh, és un sistema de càtedres, el de la Universitat de Girona, que ens vincula molt en el territori, amb la societat, amb les institucions culturals, com és el museu aquí de Sant Feliu, i, i per tant és un sistema que jo crec que, que, que dona els seus fruits. Eh? A la universitat, els universitaris, els investigadors, els professors, eh, no n'hi ha prou amb ser docents, no n'hi ha prou amb fer bona recerca, que també, òbviament, sinó també es tracta de difondre els resultats d'aquesta recerca i les càtedres ho permeten. Eh? Per tant, fem transferència, com es diu, social, eh, dels nostres àmbits dels nostres àmbits i per tant eh, celebro moltíssim que eh, hàgim tingut l'oportunitat de col·laborar doncs, amb, amb la càtedra que dirigeix el professor Francesc Miralpeix. Moltes gràcies. Bé, en el nostre centre, i avui hi ha dos professors aquí que col·laboren, ja fa anys que vam iniciar dintre del marc de les assignatures optatives l'abordatge del coneixement i les relacions, sobretot entre l'art i la medicina malauradament encara està només a, a, a nivell d'una optativa, el qual eh, jo personalment com a degà i com a metge i com a professor considero que és bastant penós. Considero que és penós perquè no hi ha una formació humanística dintre de l'entorn de la medicina, malgrat tot encara ara hi ha molt pocs centres i per tant eh, tots els que som metges en pràctiques i que els portem anys practicant sabem que aquest, eh, aquesta humanitat eh, s'adquireix formant a les persones no només amb continguts de coneixement tècnics sinó amb continguts de coneixement de les persones que són a les que aquí atenem, no són pacients, són persones. Pot ser que siguin pacients o pot ser que no ho siguin i això s'ha d'aprendre. I si no els hi ensenyem de vell nou i menys en l'actualitat, Uh, aquest sentit del passat, que jo em pregunto si realment és un passat. No, sé, no tinc gens clar que sigui un passat, crec que és un present i només cal mirar bé l'obra pictòrica i amb això no m'extendré més. Hi ha una epístola funerària de 1.500 anys abans de Jesucrist on queda representada un Napoleó. Uh, això seria en un extrem. Kandinsky pintava amb alguns dels seus quadres, un en particular, Uh, representava eh, uh, la música en un quadre i representava altres elements que avui dia coneixem com a sinestèsies. És a dir, en l'obra pictòrica, sí, i, en, i, i Gustav Klim també, és a dir, també té algun quadre que representa eh, uh, una combinació entre la música i el que un observa de manera que l'obra pictòrica ha representat durant tots els temps fets que molts anys més tard s'han conegut com a tal, perquè els observaven i els representaven. Per tant, no diria jo que la no és, és de tots els temps, i si és de tots els temps, l'obra pictòrica de fet està representant, dic la pictòrica com podria dir l'escultòrica o qualsevol de les arts, de les belles arts o de les altres arts. Tot aquest gran contingut, no el tenim. Nosaltres, al nostre centre, hem procurat amb aquesta optativa aquest tipus de treball. Costa bastant també, i ho estàvem parlant ara, transmetre als nostres estudiants, als nostres graduats, aquest sentit que té el que podríem anomenar cultura. El que no saben ells és el que, que diferència els primats superiors dels sapiens, és la cultura. Això és l'únic que ens diferència. Si no els hi transmetem aquest sentit de la cultura, de l'altre els nostres graduats, flaco favor els hi fem només mostrant-los la ciència, flaco favor. De manera que certament és una de los empeños, no sé ara com dir-ho en català, en els que realment el nostre centre està en ello i seguirem en ello d'aconseguir una millor formació en l'àmbit eh, humanístic dels nostres graduats. Eh, encantat d'estar aquí i, i moltes gràcies per haver-me convidat. Gràcies, doctor Sant. Passo la paraula al francès Mireu Peix. Bon dia, moltes gràcies. Senyor Jordi Vilà, senyor degà de la Facultat de Medicina, el Joaquim Puigbert, company de, de càtedra, a tots els presents. Eh, la veritat és que d'entrada, mm, des de la càtedra de doctor Bofill, eh, estem agraïts de la invitació que vam rebre, i estem agraïts també d'haver trobat eh, tot el suport del Museu de l'Ajuntament de Sant Feliu per tirar endavant aquestes jornades que ens va semblar des de bon principi, des de la posada en comú amb el doctor Puigverd de com havia de ser aquesta jornada, de seguida ens hi vam, ens hi vam acollir perquè nosaltres hem d'admetre-ho, som una càtedra molt jove, eh, total fa un any eh, que hem començat a caminar, amb un prolegomen eh? una mica així és llarg entre que es defineixen els estatuts i una cosa i l'altra, que hem anat fent alguna coseta, però que de manera oficial i, i visible també doncs encara fa poquet. També és veritat que aquest eh, any que hem començat, sobretot abans de l'estiu i a partir d'ara, en aquesta tardor que entrarem, eh, l'altre dia ho parlàvem ahir com fèiem la presentació del Seguim fent un UDG, que la càtedra també dona suport, parlàvem justament que comencem una tardor amb una riuada d'activitats que programarem, de conferències al voltant de la figura de Goya, al voltant de literatura i medicina, portades una mica pel nostre especialista en cap, en aquest cas, que és el doctor Francisco Campo, que després vindrà més tard i que d'alguna manera és el nostre banderat, però que a mica a mica també eh, el direm compla, eh, complementant amb altres activitats, amb altres ponents, amb altres activitats. Bé, dit això, és clar, la idea nostra és mica a mica també anar-nos fent visibles no només a Girona, sinó també una mica en el territori, en l'abast que té la mateixa universitat, i també entrant en contacte eh, dins de la mateixa universitat amb altres càtedres, donant-nos a conèixer una mica, perquè encara avui mateix ens hem conegut amb el senyor Dagà de, de la Facultat de Medicina, eh, que no ens coneixíem, i la idea és que d alguna manera ens anem situant tots en allò que fem i en, aquesta, en aquest front comú per a, a acostar aquests dos mons, aquestes disciplines, eh, la científica i la humanística, que ja saben doncs, que potser estan eh, no, no, no suficientment a prop que haurien d'estar. Bé, per nosaltres també és important aquest punt de transferència de coneixement, és a dir, aquesta altra pota eh, que sol acompanyar doncs, la, la nostra docència, la nostra recerca, i és aquest apropament també cap a la societat, cap al territori, de posar doncs, aquestes, eh, amb activitats com aquestes, amb aquestes jornades d'avui, i també amb aquesta visita que ens plau molt demà, eh, amb el Narcís Comadira, doncs, que ens acompanya a Montserrat, amb un dels grans eh, espais museístics, eh, dels grans dipòsits eh, d'obres d'art que tenim a, a, Catalunya, i que segurament serà una visita molt, molt interessant. Bé, per la meva part, no vull afegir massa res més, Uh, exceptuant una darrera cosa, que és agrair a tots els ponents, a tots els participants en aquestes jornades que ens han acompanyat, que els hem molestat, eh? així ho has una mica última hora, que ens vinguin a fer alguna uh, que ens aporti una mica del seu coneixement. A tots ells els hi vull donar les gràcies, segur que seran jornades molt interessants i res més, uh, només desitjar que les jornades aquestes siguin molt, molt, <coughs> molt plens per tothom. Gràcies. Moltes gràcies, Francesc. Bé, doncs a mi em toca tancar-ho només amb un desig d'hospitalitat sincer per part de la ciutat de Sant Feliu de Guíxols, a tots els que heu vingut i a tots els que s'han quedat amb les ganes de venir. Persistirem en, la, en el desig, en la determinació d'intentar que la cultura no sigui una cosa d'elit i que surti d'aquestes parets gruixudes per arribar al carrer. Em sembla que el que ens uneix com a desig final és el de fomentar la creativitat i desempallegar-nos potser també una mica d'aquest excés academicístic, d'exercici memorístic, que fa molts, molts anys, potser massa, ocupa les aules com a criteri únic de determinació i d'avaluació dels alumnes. A mi em sembla que, ho comentàvem abans en el vestíbul del monestir, eh, aquesta curiositat que comença a caminar a totes les edats a totes les generacions de la societat per entrar al museu comença precisament eh, en aquí, en aquest, en aquest concepte, en aquest criteri d'aconseguir eh, obrir la curiositat, la, la característica de la creativitat a totes les persones, a totes les persones, en qualsevol edat. Si no, l'exercici de mirar un llenç, una pintura, una obra d'art en si mateixa, Um, fent valer la, la capacitat genial de l'autor a l'hora d'executar aquella obra es queda jo em sembla en un àmbit formal d'admiració que és insuficient, que és parcial. La capacitat creativa ha de tornar a entrar a les aules jo em sembla que aquest és el, el criteri pedagògic que fa massa temps que hem oblidat. Aquest accés jo crec que malentès excessiu per no dir exclusiu a l'hora de difondre el coneixement uh, bé la determinació de l'Ajuntament en aquest sentit és uh, antiga i definitiva i bona mostra d'això és aquesta jornada d'art i salut jo voldria traslladar una mica la mirada uh, per uh, diguéssim complementar-la potser sovint quan uh, emetxembrem aquest binomi com ara és aquest de l'art i salut ens fixem només en la capacitat creativa artística d'una obra d'art tipus pintura o escultura. A mi em ve molt a la memòria l'exemple del Màrius Torres, eh, poeta lleidatà, germà d'un destacat dirigent d'Esquerra Republicana de l'època de la Segona República, eh, poeta, eh, persona que va estar de molt jove malalta, de tuberculosi, i que des de la seva mirada de persona, com deia el nostre Degà, que tenia aquesta malaltia, mai va deixar de fomentar, de barallar-se, d'encarar el repte de la creativitat amb una obra poètica, joveníssima, boníssima, i que reflexa precisament el, la idea inicial de, de les jornades d'avui i de demà. No? És a dir, eh, una persona malalta no és una persona incapacitada, és una persona que de moment té una malaltia, però allò que deia a l'inici, no? la seva capacitat de creativitat persisteix, com persisteix en totes les persones. Bé, doncs això, molt benvinguts a Sant Feliu de Guíxols, visca la cultura, gràcies a tots per haver vingut i en aquest desig de, de que l'espècie humana prosperi adequadament en aquest àmbit, doncs a tots ens hi trobarem. Gràcies per haver vingut.